Aixeco el cap i allà dalt, entre els punts que poden traçar-se amb la imaginació, que és una cosa superpoderosa, no? La imaginació que té la capacitat de construir el relat que tu t'estàs explicant amb aquest poder, amb els punts que allà dalt hi veig una balança. I tot retorna al seu tranquil va i ve. I ja no em queixo més, perquè això cansa. I el temps que em queda, el poc temps que em queda, és un do. I què és un do sinó una cosa que està feta per donar-se? I què és la vida que tenim sinó una cosa que tenim per donar? És un do i és un bé. Sentiu això invisible? Ho sentiu? Has de parar atenció com intentant escoltar sota el silenci, perquè se sent l'invisible raig sempre vessant-se i notes que ets aquí per fer i desfer, que només estàs fent la lectura del llibre de la teva vida, avançant frases i veure que no ets res, adonar-te que no ets res, dona esperança. I vius això, només la lectura del teu ser, de qui ets, de qui vas sent i de que aniràs transformant-te fins a l'últim moment. Si et passa dins, si hi ha un moment que et passa dins, després et passa fora. O si un dia estàs per allà i ho veus a fora, doncs això només vol dir que ho portes dins. No sé, aquestes coses les expliquen i jo mai arribo a entendre per què, però resulta que mai ni és massa tard ni és massa d'hora. Tot passa en el moment que ha de passar. I a rajaploma et guien. Es veu que et guien els instints, o si no són els instints serà tot un exèrcit d'àngels que tens tots a la vora que et condueixen dúctil pels camins.